la nit són les 8. L'Ajuntament de Berga i el Consell Comarcal del Berguedà reforçaran la presència d'informadores i vetlladores per prevenir conductes masclistes durant la Patum. A més del punt lila de la plaça Viladomat, també hi haurà punt lila als concerts i un equip itinerant. Paral·lelament, s'instal·laran fonts a diferents punts i tornarà la barra de còctels sense alcohol al ball i als concerts. El ple de la Cambra de Comerç de Barcelona, celebrat ahir, va nomenar el Consell Territorial del Berguedà. El formen nou empresaris i empresàries de la comarca i s'encarregaran de millorar les relacions de la Cambra amb altres entitats empresarials, institucions locals i comarcals. Demà divendres arrenquen les festes del barri de la Pietat de Berga, que com sempre arriben per la segona Pasqua. Les tandes de Patum a la plaça Francesc Palau i Quer seran el plat fort de la celebració, que reunirà centenars de persones per fer el primer tast de Patum. Enguany, la comissió de festes ha fet restaurar artesania camps els quatre caps dels nans vells que aquest cap de setmana lluiran de valent. I en plana cultural us explicarem que tres veus berguedanes, les de Araceli Esquerra, Jordi Sabata i Maria Jurado Obradors, són a Califòrnia amb el cor de la Cambra del Palau de la Música. La formació ha iniciat una gira mundial amb l'òpera Fidelio amb l'Orquestra Filarmònica de Los Angeles sota la direcció de Gustavo Dudamel. Bona nit, són les 8 i ja som aquí als de Televisió del Berguedà amb l'informatiu. Aquests són els titulars que els hem preparat per l'edició d'aquest dijous, dia 16 de maig. Com cada dia a aquesta hora, siguin molt benvinguts. Bona nit. Per garantir una Patum lliure de sexisme, l'Ajuntament i el Consell Comarcal reforçaran la presència d'informadores a Berga la setmana del Corpus. A més del punt lila del Vall i de la plaça Cim d'Estela, hi haurà un equip d'informadores i vetlladores itinerant. També augmentarà la instal·lació de fonts d'aigua per fer una Patum més saludable. Millorar la seguretat i la salut durant les festes de la Patum torna a ser enguany un dels pilars que tant l'Ajuntament de Berga com el Consell Comarcal volen reforçar de cara a garantir una bona Patum a tothom. Per això s'ha intensificat la col·laboració entre totes dues administracions. Ramon Cavaller, president del Consell Comarcal del Berguedà. Dades, ens ho avalen, les dades avalen doncs, que les accions d'atencions de tot tipus que es fan a joventut, des de la barra de còctels sense alcohols fins al punt, vull la nit, fins totes les accions, doncs, són molt més eficients que altres accions que podem fer al llarg de la comarca. Per això hi ha hagut aquest augment i esperem i espero que de cara al 25 puguem seguir augmentant. Així li he transmès tant al conseller com amb l'alcalde. En el marc del programa Vull la nit de l'Ajuntament de Berga, una experiència pionera en prevenir conductes masclistes, enguany s'intensificarà la presència d'informadores i vetlladores a tres espais els dies de Patum. El principal serà novament al Vall, en una carpa situada al costat de l'antiga xurreria, però també hi haurà un punt lila a la plaça Cim d'Estela, al concert de Patum i un equip itinerant. Janina Vilana, tècnica de joventut de l'Ajuntament de Berga. Tindrem punt lila a Berga, que serà a la plaça Viladomat, i que hi serà totes les nits, de dimecres a diumenge, que hi haurà també punt lila itinerant el dimecres i el dijous, que farà un circuit pel voltant de la festa. El dimecres farà el seguiment del que seria el passacarrer i el dijous s'entrarà més amb els diferents punts on s'apleguen els joves al voltant de la plaça. El divendres tindrem el punt lila a la plaça Viladomat igual i el que fem és desdoblar-lo al concert a la plaça Cim d'Estela, que d'horari també serà el mateix que dura les actuacions, o sigui, fins a les 3 del matí el divendres i fins a les 5 el dissabte. El dissabte igualment també tenim dos punts liles, una a la plaça Viladomat i el segon a Barraques. I finalment el diumenge tenim un punt lila de les 9 del vespre a les 5 del matí, també per cobrir tot el que és la Patum de diumenge. Una de les novetats d'enguany serà la presència d'un equip d'informadores per promoure hàbits saludables els dies de Patum. Tenim un equip de vetlladores i educadores de carrer que també estaran a Berga de dimecres a diumenge. S'entrevisten amb les persones joves en el carrer, si troben algun grup que potser
presenta signes de potser haver begut massa, doncs parlen amb ells si necessiten alguna cosa, si troben alguna persona sola, que camina sola i sembla que no té ningú, doncs, s'hi acosten, li demanen si necessita ajuda, si volen que busquin els seus amics. En aquest sentit, i per tal de facilitar una bona hidratació i evitar augmentar els residus, enguany l'Ajuntament ha ampliat la xarxa de fonts que s'instal·len els dies de Patum. Hem augmentat el nombre i també s'ha marcat les fonts que ja hi ha a Berga de normal en el circuit del Passacarrers, perquè la gent de Berga ja sabem on són, però potser si ve algú de fora no ho sap, i que també pugui identificar on hi ha fonts. Les ampolles de la Patumaigua es continuaran dispensant a la barra de còctels sense alcohol, que estarà instal·lada al ball, a la xurreria, al costat del Punt Lila, i també a les barres de la plaça Cindestela, als concerts de Patum. Barra de còctels sense alcohol, que també té uns horaris concrets i que hi serà tots els dies, dimecres, dijous, dissabte i diumenge a Viladomat, i divendres i dissabte a Cindestela. El dissabte es repeteix en els dos punts perquè considerem que hi ha una gran afluència de gent, i el divendres només estarà a la zona de concerts, que considerem que és on s'aplega el major nombre de persones adolescents i joves. Pel que fa als aparcaments, s'habilitarà l'aparcament de terra de sota l'hospital i un altre sota el pavelló nou. Hem recuperat l'aparcament que hi ha a prop de l'Hospital Comarcal de Berga, per tant, aquest aparcament també quedarà com a aparcament de Patum, i també hem afegit el que ja vam posar durant l'Intercasteller, el torneig de futbol sala que munten els castellers de Berga, doncs a la zona del Tossalet, a sota del pavelló nou, també hi haurà un nou pàrquing. La resta són els de sempre. En aquest sentit, a banda de les alteracions de trànsit habituals al barri vell per Patum, des de l'Ajuntament recorden que la Rasa dels Molins canviarà els sentits de circulació els dies que estiguin instal·lades les atraccions a la part nord. Es baixarà des de Gran Via per davant de Tecniver i es pujarà novament cap a Gran Via davant de la Fiat. I continuem repassant les novetats de la Patum, perquè el Consell Comarcal ha publicat aquest dijous les ubicacions dels contenidors de residus provisionals al barri vell de Berga. Hi haurà 11 illetes de contenidors de rebuig i orgànica i 8 illetes per fraccions d'envasos, paper, rebuig i orgànica. La nit del 27 al 28 de maig s'instal·laran els contenidors provisionals per la recollida de residus al barri vell de Berga, atès que els dies de Patum no es farà el porta a porta en aquesta zona. S'ubicaran als mateixos indrets que en les darreres Patums, al perímetre de les antigues muralles de Berga. La novetat d'enguany és la presència de contenidors de rebuig, orgànica, envasos i paper i cartró, a la cantonada entre la Rasa dels Molins i el carrer Alterriba i Godolà, per la instal·lació de les atraccions de Patum a la part nord de la Rasa dels Molins. Hi haurà dos tipus d'illetes. 8 seran per la recollida selectiva i tindran contenidors de diferents fraccions, marcats al mapa amb icones de color verd. S'instal·laran a la Ronda Moreta, davant dels sindicats i al costat del Mercat Municipal, a la plaça Santa Magdalena, a la plaça Sant Francesc, al Passeig de la Indústria, cantonada Lluís Millet, cantonada Canal Industrial i cantonada amb carrer Pere III i la ja esmentada a la Rasa dels Molins. El segon tipus d'illeta només tindrà contenidors de rebuig i orgànica. N'hi haurà 11 i es situaran a la plaça Santa Magdalena, a la plaça Margall, al carrer del Vals, a la plaça Sant Ramon, al carrer Balmes, al carrer Pompeu Fabra, al passeig de la Indústria davant les escales del carrer Verge de la Salut, a la plaça Viladomat, al carrer Pinsenia, al carrer Quim Serra i al final del carrer Cercs. D'altra banda, el Consell Comarcal recorda que la recollida de fracció de rebuig del porta a porta a tota la ciutat es farà dilluns, dia 27 de maig. Finalment, del 17 de maig fins al 12 de juny, l'oficina del Porta a Porta de Berga estarà oberta al telecentre, dilluns i divendres al matí de 10 a 1 i dimecres a la tarda de les 4 a les 7. Més qüestions i canviem ara de temàtica. La Cambra de Comerç de Barcelona va nomenar ahir el Consell Territorial del Berguedà. El formen nou empresaris i empresàries i seran l'equip de la nova presidenta de la delegació, Mercè Sallés, nomenada el passat mes de febrer.
La delegació albergada de la Cambra de Comerç de Barcelona ha renovat el seu Consell Territorial. Seran l'equip de la nova presidenta de la delegació, Mercè Sallés, escollida el passat febrer. El nou Consell Territorial va ser aprovat ahir a l'Assemblea General de la Cambra de Comerç i el formen 9 persones de l'àmbit empresarial del Berguedà. Són Josep Canals Buixadera, Joan Casadesús Escuder, Esther Comelles Berniol, Xavier Corriu Solà, Marinela Mosquera Artero, Joan Ricard Ballarà, José Roda Martínez, Anna Romera Ramos i Meritxell Torrentó Boix. Les funcions d'aquest Consell Territorial són, d'una banda, apropar la Cambra al teixit empresarial i persones autònomes del Berguedà i fomentar les relacions amb les administracions locals, l'Associació Comarcal d'Empresaris, gremis i associacions sectorials, amb l'objectiu d'establir vincles per enfortir l'economia local. En el marc d'aquest projecte es pretén crear i potenciar llaços comercials amb altres ciutats o zones properes com Cardona, municipi del Bages adscrit a la Cambra del Berguedà. Per això, un dels nous consellers territorials pertany a una empresa d'aquest municipi. La segona gran funció d'aquest Consell Territorial de la Cambra serà fer un seguiment dels projectes d'infraestructures com l'ampliació de la C-16 i el desenvolupament del polígon d'Olvan per tal de verificar el compliment del calendari d'execució. I la tercera àrea de treball serà potenciar el turisme d'acord amb les empreses berguedanes del sector. El ple també va anomenar la nova presidenta de la delegació del Berguedà, Mercè Sallés, com a representant de l'ENS a l'Agència de Desenvolupament del Berguedà i a Meritxell Torrentó com a representant a l'Associació de Desenvolupament Econòmic del Garraf. El primer tas de Patum es fa, com sempre, al carrer de la Pietat de Berga per la segona Pasqua. Veïns, cuidadors i els petits patumaires iniciaran demà un programa farcit d'actes que s'allargaran fins dilluns i que, de moment, sense bones previsions meteorològiques. Més de 150 nens i nenes participaran enguany saltant alguna de les comparses de la Patum del carrer Pietat de Berga, l'única Patum de barri encara existent. Al capdamunt de la vila es vesteix de gala per celebrar la seva festa grossa uns dies abans de Corpus, concretament per la segona Pasqua, tal i com marca la tradició. La Patum de la Pietat no només la salten veïns i veïnes del barri, sinó que és oberta a tots els patumaires de la ciutat, la comarca i fins i tot alguns de fora que no es volen perdre l'oportunitat de saltar a la plaça el dia de la veritat. Repartits per edats i alçades, els joves es distribueixen per comparses segons les places que es necessiten per portar les diferents figures. Una d'elles enguany ha patit una gran restauració. Són els quatre caps dels nanos vells, unes peces força antigues que fins ara no havien tingut la sort de passar per les mans d'uns bons professionals. Els encarregats dels treballs han estat els membres d'Artesania Camps. Eva Ordàs ha tret les capes de pintura més actuals i ha intervingut allà on el material presentava danys. Després de mesos de feina, els quatre capgrossos han estat repintats de nou i el resultat és molt espectacular. Fins i tot els nans han recuperat la sanefa del barret, igual que els nans originals de la festa. Aprofitant la restauració, també s'han canviat les perruques gràcies a la feina que ha tingut Vanessa Espel, l'actual perruquera de les figures de la Patum. Els nans es podran veure dansar en directe dissabte durant la primera Patum completa del barri. Abans, però, i demà divendres, es farà el primer tas de Patum amb la passada pels carrers, obsequiant els veïns amb les tandes de Patum que pujaran fins a Santa Magdalena. Dissabte a la tarda saltarà la Patum infantil completa a la plaça Francesc Palau i Quer. Durant tota la tarda i nit, la comissió de festes tornarà a instal·lar la seva barraca on s'oferirà menjar i beure a tots els assistents. Els beneficis obtinguts del bar de l'Associació de Veïns serveixen per finançar els costos que genera la festa cada any i per fer noves millores en futures edicions. Diumenge al matí es farà la tradicional esporgada d'herbes aromàtiques a Tagastet, l'esmorzar popular, i a les 12 saltarà la Patum de Lluïment. A la tarda es lliuraran les distincions honorífiques a les persones que cada any fan possible la festa i tot seguit es saltarà la darrera Patum completa amb plens i tiravols. Dilluns es posarà el punt i final a la celebració amb la missa de difunts a la Capella de la Pietat. Moment ara per la cultura. El cor de cambra del Palau de la Música començarà avui la seva gira americana representant l'òpera Fidelio amb l'Orquestra Filarmònica de Los Angeles.
Tres integrants d'aquesta formació són bergadans: Araceli Esquerra, Jordi Sabata i Maria Jurado Obradors. Després de dues actuacions a Califòrnia, l'òpera viatjarà a Barcelona, on es representarà al Teatre del Liceu els dies 26 i 27 de maig. Gira americana de tres veus bergadanes: Araceli Esquerra, Jordi Sabata i Maria Jurado Obradors, integrants tots tres del Cor de Cambra del Palau de la Música Catalana, són a Los Angeles, on avui i demà representaran l'òpera Fidelio, de Beethoven, al Walt Disney Concert Hall. El Cor de Cambra s'estrenarà amb l'Orquestra Filarmònica de Los Angeles, en el primer projecte conjunt de les dues prestigioses formacions. La direcció de l'òpera anirà a càrrec de Gustavo Dudamel, amb qui sí han treballat ja les veus del cor. En la funció també intervindran el Coro de Manos Blancas de Venezuela i els solistes Tamara Wilson, Andrew Staples, James Rutherford i Gabriela Reyes. L'òpera que es representarà forma part d'un projecte inclusiu perquè s'acompanya de poesia gestual de llenguatge de signes per persones amb sordesa. L'elecció de Fidelio per aquest projecte no és casual. És l'única òpera escrita per Beethoven feta després del seu retir espiritual a Heiligenstadt, prop de Viena, on va superar el trauma de la sordesa. L'òpera reflexa la lluita interior del compositor per fer front a aquest hàndicap. Les dues representacions americanes formen part de la gira mundial d'aquest projecte. Els dies 26 i 27 de maig es representarà al Gran Teatre del Liceu de Barcelona, el dia 31 a la Filharmonie de París i el dia 3 de juny al Teatre Barbican de Londres. Ja ho hem vist, una gira que la setmana vinent, el cap de setmana 26 i 27, arribarà a la capital catalana, al Gran Teatre del Liceu. Són les informacions que els hem acostat i que els hem preparat per l'edició d'aquest dijous del nostre informatiu. Els deixem ara amb la previsió meteorològica per als propers dies. Els esperem demà, com sempre, a l'hora de sempre, al punt de les 8. Que vagi molt bé.